Garantia per a l'equitat, igualtat i drets. L'educació pública és la garantia del dret a l'educació, constitueix un pilar essencial per a l'equitat i és l'única que garanteix la igualtat de drets i oportunitats. Cal paralitzar la política de concerts educatius i eliminar-los progressivament. Inversions i recursos necessaris. Demanem la reversió de les retallades en l'educació pública i dels serveis públics complementaris privatitzats. Aquesta pràctica ha provocat desigualtat, descens en la qualitat dels serveis, augment de costos i augment de la precarietat laboral. Els diners públics per a la pública. Pública, laica i democràtica. Defensem una escola pública, gratuïta, democràtica i laica, garantia per avançar cap a un model educatiu integral, compensador de desigualtats i que eduque per a la convivència, dins d'un projecte comú de ciutadania, inclusiu i no segregador. Motor per a l'evolució social. La ciència i la investigació són un motor fonamental per a l'evolució social. Necessiten l'atenció, inversió i recursos adequats per a un verdader canvi. Cal apostar per la inversió pública a través d'agències estatals d'investigació, com ara el CSIC. Cal caminar cap al 3% d'inversió. Suport i inversions. La falta d'oportunitats d'ocupació i formació, la temporalitat i la precarietat són característiques endèmiques del nostre sistema de ciència. L'èxode del talent investigador, sense data de retorn, necessita d'un pla de suport públic a la formació i investigació dins i fora del nostre país i de recaptació de les nostres científiques i científics. La solució passa per donar competències a organismes públics per a desenvolupar projectes de qualitat amb ocupació estable. Serveis públics. Confederació Intersindical.